Audi Padel Series. El govern espanyol ja estudia mesures per reparar els danys que temporals com el del passat divendres afecten la costa de l'Ampolla. Precisament el subdelegat del govern a Tarragona, Santiago Castellà, ha visitat els punts més afectats per aquest últim episodi, quan es van registrar 125 litres per metre quadrat en aquesta població del Baix Ebre. Des de la platja de l'Arenal, Castellà ha anunciat actuacions que podrien començar un cop passat l'hivern. En el marc dels estudis que s'estan fent, hi ha la voluntat de prendre's molt seriosament la necessitat de fer actuacions, algunes d'elles d'emergència ja, per donar resposta a les necessitats de la platja de l'Arenal i d'algunes altres platges de l'Ampolla. La voluntat és que a l'estiu del 24 ja hi hagi alguna actuació feta, que encara que no sigui la definitiva ni que agafi el gruix total del que es vol fer, pugui donar la resposta satisfactòria a la propera campanya d'estiu. L'alcalde de l'Ampolla, Francesc Arasa, ha celebrat l'aposta del govern espanyol per reparar espais com l'Arenal, que des del temporal Glòria han perdut metres de platja. En aquest sentit, ha demanat actuacions d'urgència, però també d'altres que donin resposta a llarg termini. El que hem parlat és buscar aquelles petites solucions per poder passar a l'hivern, perquè no l'afluència de públic no és molt gran a l'hivern, i estudiar, com diu el subdelegat, aquelles solucions més a llarg termini i més a llarg plaç per poder afrontar la temporada 24 i recuperar, que això serà molt més complicat i molt més llarg, poder recuperar definitivament la platja de l'Arenal. Durant l'últim episodi de pluja, alguns carrers i establiments de l'Ampolla es van quedar completament inundats. També es va tallar al trànsit la carretera N340 per grans acumulacions d'aigua.